Ningú recorda a Benidorm quant temps fa que estan a la punta del Canfari. I sabeu com van arribar ahir? Estigueu atents que el conte va a començar. Fa molts anys vivien a Benidorm un gos i una tortuga. El gos i la tortuga eren molt bons amics. Sempre nadaven i jugaven junts a la platja. Hola, jo sóc el gos i m'agrada molt jugar en els peixos al vaixell del meu amo. Però de vegades m'ho passe tan bé que m'endins a l'aigua. Ai, que m'encanta l'aigua! Ai, mare! Que quasi m'ofegue i encara no ha vingut la meva amiga la tortuga. M'ajudeu a cridar-la? Sí. Vinga, tortuga! Tortuga! Ai, més fort! Tortuga! ¿Qué pasa? Tranquila. Tan tranquila que estaba yo pendiente del sol quan de sobte he escoltat que me quidrave o què passa? Tortuga, que no em veus? Que estic ofegant-me! Ai, mare, gos, una altra vegada. Qualsevol dia t'ofegaràs de veritat, però xiquets, jo no tinc res per ajudar-la. Ajudeu-me, per favor, ajudeu-me! Teniu algo que jo puga llançar? Sí! Alguna cosa per ahí per ajudar-me? Que bé! M'ajudeu a contar-me que jo tirem força? Una,